Bueno, avui ha sigut un partit, venia d'Esplugues, que és un equip fort de la Lliga, i jo crec que l'equip no ha començat amb intensitat o actitud que ens estava caracteritzant les primeres jornades, i ho hem pagat amb un marcador bastant gran, amb un 0-4. Jo crec que després ha hagut un canvi de xip on l'equip s'ha reconegut, ha sigut ell, ens hem posat 2-4 i hem estat allà una bona estona intentant remuntar el partit. Ja després del segon temps crec que hem tornat a tenir aquesta baixada on l'equip rival ha aprofitat per marcar els gols i de 5 no, avui no hem pogut. Bueno, al final un partit són 40 minuts, però si comences amb un 0-4 està clar que et penalitza molt el que queda. Queda molt treball, has de pencar molt per arribar a remuntar-ho i està clar que si comences així pues, es pot pagar. Dic que és un dels equips forts. Saben jugar, porten molts anys aquesta categoria i tenen molt treballat el seu tipus de joc. Els hi entren tot, però perquè també estaven situats on tocava i nosaltres estàvem un pèl desajustats. Bueno, ara, setmana que ve, anem a Solsona i, si no m'equivoco, després ve sense dormir. Solsona és una sortida un pèl llarga, però segur que l'equip es repondrà i sent fiels al que hem sigut al principi, ho traurem.